Què passa, Que avui sí, Què passa? Primer de tot, ja saps, si has notat aquest vídeo pel títol, va fatal, ho sento, tio. Tu, avui molt heavy, sabeu on anem? Sí. Avui toca, estem al barco, estem amb en Pau, anem a fer peixos roses, també hi ha... Què tal, Ex? El Pro, Avui ve el Pro, ojo, ojo, ojo. I qui tenim també? Saps pescar? Depèn, veus? Si pesco sé pescar, si no pesco no sé pescar. Ara, aquesta és l'actitud. Tu, avui anem a pescar peixos roses, molt en que t'hi cagues, ja veureu. Quina cosa. Au, tio, què és això, tio? Uah, xaval. Això l'aigua ja, Si no està gravant, si la cola està apagada. Sí, l'he engegat. Però està en vermell o no? Sí. Ullo! Hola, tu! Ullo! Tope de tocho! Ullo! Tope de tocho! Pots fer zoom si vols, Toni, fes zoom. Ullo! Tope de tocho així. Fes-li zoom. Ah, no era tan gran. Tope de tocho, Pau? L'he robat, Tu, aquí només pesca en Pau, tio, passo, tio, Pau. Pau, no moles, tio. No molo. No molo. Estem a 15 metres, 14 amb 6, i ara anirem a... 23.000. 23.000. I doi. I hoy, ¿me graba? M'han tret com 4 o 5 cops, Què passa, nou destí? Mira, us ensenyaré com ho monto jo, això és guapíssim, mira. Agafes la canya i treus el jig, fots una ballaruca perquè això es mou que flotes. Veus el jig? Està guapíssim, tio. Això és un jig de no tungsteno. No tungsteno. És de... no sé on. Catxet de gamba. I agafes i li fas. Catapum. Llavors, si nosaltres mengem peix, que almenys els peixes mengin gamba. O no, Hola, tu m'acabo de rentar el cap amb això, tio. Tu, Pau, tu. Primer peix rosa, Oh, quin mal, tio. Tu em fot molt de mal el cap, tio. Uah, xaval. No, aquí m'he cardat, aquí. Tu. Tu, Pau, tio. Jo? Per allà. Uf. És guapo aquest, Està guapíssim, tio. Sí. Com li ficaràs de nom? Albert. Albert. Mira, grabas Mossos, que està amb la sirena. Pau, què prepares, tio? Aquí unes gambes amb el teu ganivet. No pesques res, tio. Tu què has pescat? Jo, 5 tallams, porto. I no tenia nada. I tu, Pro, què has pescat? Sí, tu que he pescat, chaval. Una merda com una casa, chaval. Constipat enorme. Una merda com Pescar una casa. res. Pau, ja estic fins als collons ja, tio, d'això, tio. Fa fred, fa vent. Que tornem cap a port. No? Però pesqueu algo. Ara anirem Proteïna. a partallams. Ara anirem a partallams. Jo no vaig per tallams, tio. Explica a la penya què fas. Mira. Nosaltres, bueno, jo estic utilitzant ara mateix un jig de tungsteno. Passo d'ell, mira. Anem cap a dins. Ja s'ha de ficar el publicitat. Ja anava a fer aquí. Un jig de tungsteno, vale, a 24 grams, una canyeta lleugera, sí, tot de hard. Xic de Temu, deixem mane caure aquí. al fondo. La sonda que marca, la sonda. Tu, què portes, Toni, què portes? És tope de totxo, no, m'han dit? Oh! Uah, xaval! Això encara com a propis de càmera no sembla gran, ho sento. Quin serranot. Sí, mira. T'he d'ensenyar el truco. Primer se'l deixa anar. Ara. Mira. Uah, xaval. Enorme. Enfoca, tio. Bueno, Toni, com li diràs al peix? Jaume. Jaume, Au. què tal, sensacions? Què tal les sensacions de la canya i el jig nou?
Mira el pobre peix. Bueno, doncs molt bé, superbé. Un jig de hard, no falla. Estaria ja gravat, no? Molt bo. Pensa que estic gravant. Ah. Que sí que estic gravant. Bueno, pues eso. Molt He bé. ficat una barracuda amb el divertit, sí. Sí. Sí o no? Tu, jo no vaig a estudiar... Sí, sí, mira. Mira. Sí que sí, però ara s'ha sigut enrocada. Tu, Pau, que haig d'anar a estudiar guàrdia de pont i oficial de protecció del buc. Sí, sí, sí. I t'ha patat. Tu, Toni, t'has deixat el cigarro en terra. Calla. Ah, Calla, ara s'ha de tallar. Toni, no fumis, tio. Tu, Toni, comporta't, tio. Tia. Bueno, anirem a port. Anem a por. Oh. Bueno, ja estem a port. Ara, atenció, a veure aquest nen com amarra el barco. Com lo portes? Què és això? A veure. És una puta merda. A veure, en Peris... Mira el nuc d'en Peris. més o menys. Sí. Aunque esto no l'he fet cap a fora. Bueno, però ja fa la força, està moderadament bé. Sí, la força ja el fa aquest home. No s'ha Quina d'esferar merda és aquesta, tio? Que no s'ha d'esferar pas. Ah, va, tu, acabem aquest vídeo ja. A veure, tenim moltes coses pendents, coses d'explicar moltes coses. Tenim un vídeo pendent de que anirem a una botiga que es diu Colomines i portaré 3 pros. Un el coneixeu, un altre no el coneixeu encara i l'altre sí que el coneixeu, que ja el veureu. I què farem? Explicarem coses amb en Jaume, d'allò. Equips, canyes, aniré en modo pro, vale? Una altra cosa que tenim pendent, Pau, què tenim pendent també? El concurs de pesca. Hi ha un vídeo d'un concurs de pesca. Sí, sí. Sí, que quan el farem? Tope de heavy, no? No sé. No ho sé, però el farem. El farem. Esteu tots convidats. Hi ha els cartells ja, hem fet els cartells, el que no tenen data. I tenim més, què més tenim pendent, Peris? Una palla grupal. Tu, que no dito, tio. Bueno, família, si heu vist aquí... Mira els Mossos. Què haig de fer? Què haig de fer? Què haig de fer? Calla, tio. Què haig de fer? O sigui, jo això, tio, jo què sé, saps? En fi, que si heu arribat fins aquí, gràcies, ens veiem al proper vídeo. Feu like i això, Carmanyola, deixeu comentaris, que és gratis, i en pròxims vídeos, jo què sé, farem més pesca, això, concursos i coses, vale? Vale, tets. Adéu. Tu, despediu-vos de la penya, tio, en compte de dir bajanades, tio. Estàs tot el puto dia dient bajanades, tio. Fastit de penya, tio. Au, heu i doi. Mira quin pal.